Es compleix un any sense notícies de la valenciana Marta Calvo i és que el seu assassí confés després d'un any encara no ha revelat exactament on va desfer-se del cos de la jove la fatídica nit del 7 de novembre de 2019. Amb el pas del temps, i les causes s'acumulen al voltant de Jorge Ignasi i és que, segons fons del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat, en aquest moment i sense perjudici d'ulterior qualificació, el traficant colombià està investigat en relació a tots els delictes que aprecien tant la Fiscalia com les tres acusacions particulars. En conjunt, són dos delictes d'homicidi o assassinat consumat amb relació a les morts de Marta Calvo i la colombiana Lady Marcela en Manuel i València, respectivament. Després de la defunció de la blasilera Arlien Ramos a València, se li investiga per un delicte d'omissió del deure de socors en deixar-la abandonada inconscient en un llit d'un prostíbul de la ciutat. S'afegixen en la causa tres delictes d'homicidi en grau de temptativa per altres dones que van sobreviure a la seva continuada pràctica d'introduir cocaïna en els genitals de les dones durant 2019, que han declarat posteriorment conèixer i haver tingut relació amb l'assassí. Pero en la causa contra Jorge se sumen a tres posibles delictes, contra la integridad moral o lesiones, por la absencia del cadáver de la chove Marta, el delito de profanación de cadáver por la ocultación del cos de la chove y el delito de agresión sexual, ya que las acusaciones entienden que a algunas de las suposadas víctimas no tenía consentimiento para las relaciones ni para el consumo de drogas. Finalment, se suma el delicte contra la salut pública derivat de la tirensa i ús nociu de la cocaïna. Totes les dones que han aconseguit sobreviure als atacs de Jorge declararan en el juí per considerar el jutge que els seus testimonis són claus per a l'acusació els dies 24 de novembre i 22 de desembre. De la mateixa forma que el jutge ha rebutjat la diligència de reconstrucció de fets, entre altres raons perquè Jorge Ignacio s'ha acollit de manera reiterada el seu dret a no declarar en successives declaracions judicials, inclosa la recentment practicada, no col·laborant en la investigació del presumpte homicidi i la desaparició del cos.